Jo, Anna. I jo, Helena. Vanessa. Me llamo Redu. Lorena. Consuelo. Sebastià. Maria. Amanda. Fran i Albina. 1,96. Noelia. Òscar. Laura. Laia i Javet. Elisabet. Per mi, per amor, Dios. No sé. Jo per amor. Uf, molt. Vaya pregunta, pues... Per amor. Lo hemos hecho por amor. Uy, muchas locuras. Bueno, ella m'ha demostrat molt amor, ha fet moltes coses per mi. L'amor d'una amiga és incondicional. Arrosseguem els somnis com qui arrossega un gos tossut. Qui però ens arrossega a nosaltres, observadors inermes, d'un tot que ens fuig irreparable per la porta escardada de la por? El sí i el no s'abracen i s'escupen entre els arbres fruiters i les bardisses. Fer-me riure. Ho han deixat tot per mi. Yo por amor he ido hasta Lleida. Después de haber salido de fiesta, sin haber dormido nada y pasar todo el día con ella. Tot. Una vida, tot. Tot per mi. Jo estic molt contenta. En Barcelona y luego fuimos al hotel. Mucho, mucho amor, mucho. ¿A qué? A celebrarlo mejor aún. A quemar calorías. Viajar a Rússia. Deixar de sortir amb ells de festa, per exemple, perquè la meva parella. Això he fet per amor. I jo vaig arribar i hi havia el passadís i hi havia tot d'espelmes i llavors hi havia la inicial del meu nom amb pètals, llavors hi havia una taula per sopar decorada i reia una cançó que estava sonant, lo típic. Vaig omplir tota la casa de globus de cors perquè vam fer 2 anys i li vaig posar tot de cors amb fotos penjant. Doncs deixar una vida que tenia més o menys planificada. Viatjar sense dir res als meus pares, per exemple, o quedar-me a dormir al cotxe perquè no ens deixaven dormir junts, per exemple, o no sé, moltes pillades. Camino de puntetes sobre el temps. No fos que es despertessin les paraules i el somni s'allunyés pel bosc de verds. L'amor s'esmuny pel clot ombriu d'un temps que no és silenci ni paraula, camí cap a la franja de l'oblit. Què has fet? Per amor... He creuat l'oceà, Ah, sí? nedant. Buah. Doncs perquè estava als Estats Units i havia d'arribar i m'he posat a nedar i al cap d'uns dies vaig arribar. Es que por amor, ¿qué es eso? Ja, jo és que no. Tenia molt d'amor. Bogeries 1000, també. A vegades, algunes tonteries. Com quina? Home, aquesta pregunta... Que por amor, ¿qué he hecho yo por amor? Anar a llocs que... espavilar-me per buscar llocs o... no ho sé. Ho vaig deixar tot també, la meva vida, per anar-me amb una persona que no sabia si m'aniria bé o no. Tampoc em puc queixar. És que el que es fa per amor és ser-hi. Estar al peu del canó, passi el que passi. Anar-me de Barcelona fins a França, amb tren, i tornar el mateix dia. No sé, grafitis, per exemple, a unes piscines, ho vam fer una vegada, sí, perquè els perdonés. Possessió. Dona posseïda. Vam dibuixar un cor amb el meu nom i em va dir que si el perdonava. Va portar-me amb els ulls tapats i va dir si el perdonava. I va funcionar? Sí, portem junts 4 anys, així que se'l va currar. O sigui, regals així grans, no crec que sigui el regal la cosa més maca que hagin fet per amor, sinó
el fet de venir-me a buscar cada dia, d'estar amb mi sempre i demostrar-me que m'estima no amb regals ni amb coses grans, sinó amb els fets, saps? L'amor és sentir-se... És difícil, eh? Home, jo crec que és algo que no es pot definir en realitat. És algo que sents en el moment i que quan et passa potser inclús ni te n'adones. Saltan chispas mis dedos contra el papel. Lo confieso, no puedo disimular cuando parpadea el brillo en mis ojos y se arquean las cejas que empapan con fuerza el sudor que recorre sin perder ni un segundo cada esquina de mi piel. Lo confieso, no me aguanto en soledad, necesito que me rocen los demás. Duele dentro, me perdí. En esta ciudad que me parece tan inmensa y yo me siento tan pequeña. Un sentiment que has de sentir realment cap a una persona, que et senti bé i que no necessitis estar amb ningú. Y no sé ni por dónde empezar, que se vuele el miedo que come por dentro todas las ilusiones que tengo, que salgan arrugas en las comisuras de tanto reír. Vibraciones que repitan que todo irá bien, que me eches de menos, que en la vida nos quiera bien. Abans de ser una parella i tot, has de ser com el millor amic d'una persona. Si no hi ha una confiança i si no hi ha una sinceritat, una base, mai hi haurà amor. O sigui, però sí, estic com ella. No és només el fet d'una parella, també amb la família, amb els amics. Si tu no tens una confiança, si no hi ha una sinceritat, si no és recíproc, mai hi haurà amor. Indeciso, oscuro y hondo, duele dentro, tengo frío y no caliento ni los dedos de mis pies, ni la lengua, ni mis labios, ni las huellas de mis manos. E insisto y resisto, no desisto, quedan toallas prefijadas, saco pecho y clavé los dientes, el sendero ya comenzó. Que se vuela el miedo que come por dentro todas las ilusiones que tengo, que salgan arrugas en las comisuras de tanto reír, que vuelvan a verme buenas vibraciones que repitan que todo irá bien, que me eches de menos, que en la vida nos quiera bien. No és com... que és complicat, perquè no és un fet o alguna cosa així, sinó són com molts fets demostrar-te que de veritat t'estimen. L'amor pot ser no només amb la teva parella, sinó amb els teus amics o amb la teva família. És un sentiment, però és que és més d'un sentiment, no hi ha paraules per explicar-ho. És voler el millor cap a una altra persona. L'amor? Bueno, una invenció, sí. Per mi és una invenció. Molt fort, una persona o un conjunt de persones. Una cosa que dura molt poquet, però que es converteix en amistat. Que salgan arrugas en las comisuras de tanto reír, que vuelvan a verme buenas vibraciones que repitan que todo irá bien, que me eches de menos, que en la vida nos quiera bien. L'amor és tenir una estima, un respecte i una incondicionalitat cap a una altra persona. Saltan chispas